L'Observatori de la Garrotxa detalla que el 2017 el nombre d'incidents a la comarca va créixer prop d'un 11%. Del total, un 30% tenen el seu origen en conflictes interpersonals. Per al cap de l'ABP dels Mossos d'Esquadra, l'increment té un motiu. Que la gent ens truca més quan veu persones o vehicles sospitosos, entre altres. Un 32% dels delictes contra el patrimoni del 2017 van ser robatoris amb força, però Blai Ortiz ha destacat que aquest percentatge ha baixat el 2018, des que el passat mes de març es va poder detenir una banda organitzada que actuava a tot Catalunya. Des del mes de març que vam poder detectar i detenir aquesta gent que ha entrat a presó, els robatoris a domicili han caigut en picat. Sobre les passades festes d'altura, Ortiz ha informat que, fora de baralles pròpies d'esdeveniments multitudinaris, en aquesta edició no s'ha hagut de lamentar cap agressió ni cap denúncia greu. Fets remarcables o una denúncia que podem dir, escolta'm, aquesta denúncia és greu i tal, no hem tingut incidències importants. La Torinada fa 5 o 6 anys o més que no ens ha portat ni un problema. Ni un problema de baralles, ni un problema de seguretat ciutadana, ni un problema, cap, un problema d'ordre públic. Ortiz destaca l'amplitud que ha deixat la reforma del Firal per celebrar esdeveniments, que facilita la tasca dels agents de seguretat. Ens ha ajudat moltíssim. Penso que és un espai excel·lent per fer qualsevol tipus d'activitat o concerts, recreativa o lúdica, que aporti moltíssima gent, perquè a nosaltres ens ajuda pel que fa a la seguretat. Fins al moment no s'ha produït cap incident relacionat amb llaços grocs a la comarca. Això no ens ha generat cap requeriment per part dels ciutadans. Tret d'algun malentès, Ortiz assegura que tampoc no s'ha registrat cap incident destacable a Maià de Montcal des de l'arribada d'una vintena de joves tutelats. Però hem estat per deferència perquè ens ho ha demanat a l'Ajuntament i hem estat present en aquestes reunions, òbviament com a convidats de pedra. Ortiz s'hi ha informat de l'establiment de dispositius a l'entorn dels centres educatius arran de la detecció de consum de substàncies estupefaents. I a més hem fet dispositius, sobretot quan comencen les escoles, en horaris d'entrada, sortida i l'hora aquesta que tenen d'esbarjo a les diferents escoles. Ho hem fet amb uniformats i amb policia de paisà. En general, Blai Ortiz segueix qualificant de bons els nivells de seguretat a la comarca.